Molt bon dia a tothom. En primer lloc, lògicament, vull agrair a l'AMTO que m'hagi convidat a participar en aquest acte inaugural d'un congrés que ja no és el primer, sinó que és el segon, i que, per tant, va fent passos endavant per consolidar a l'àmbit de Catalunya un congrés sobre mobilitat que tingui un punt d'originalitat, que tingui una vocació internacional i que, més enllà de situar-nos, que és l'esforç que cada dia doncs, fa l'ATM i fan els operadors i fan les administracions públiques, més enllà de situar-nos amb els esforços que requereix en un territori amb una mobilitat que sigui digna i que sigui també referent internacional, doncs aquest congrés pot servir també per situar-nos en el mapa de la reflexió, el debat i l'intercanvi sobre les realitats i les expectatives de la mobilitat en aquests temps que vivim. Ja fa algun temps que jo mateix, en una jornada que va organitzar l'AMTO, vaig dir estem encetant un decenni en què s'han de produir profuns canvis en la mobilitat. No puc repetir això, perquè el decenni ja l'hem encetat i, per tant, ja estem enmig d'aquest decenni i, per tant, ja no podem veure les necessitats, els reptes, com uns futuribles, sinó estrictament com unes obligacions que hem d'abordar i resoldre satisfactòriament en el present i en el present immediat. Dins d'aquest marc general que comentava en Joan Serra a la seva intervenció d'una mobilitat segura, inclusiva i sostenible, des de la perspectiva de l'ATM ens hem plantejat tres grans reptes per a aquests pròxims temps, reptes de present, no només de futur, insisteixo, que són la descarbonització, la descongestió i la digitalització. I per abordar i aconseguir aquests reptes, també hem d'aprofundir en tres, diguem-ne, instruments o entorns que són absolutament decisius, que són el coneixement, la cooperació i la cobertura d'aquests reptes. Els desgranarem molt ràpidament, simplement perquè siguem més conscients del que som habitualment, de la magnitud i de l'amplitud dels desafiaments que hem assumit. En el camp de la descarbonització, el repte és doble. Es tracta de veure com som capaços de contribuir a la descarbonització general del país a través d'atreure cap al transport públic un percentatge d'usuaris cada vegada més important, que entre el transport públic i la micromobilitat, especialment la micromobilitat activa, doncs tinguem unes quotes dels desplaçaments diaris que vagin cada vegada més amunt i que arribin a ser la forma clarament majoritària de la mobilitat a la societat catalana. Però, per aconseguir això, a banda dels esforços necessaris d'incrementar i millorar l'oferta del transport públic, també cal que aquesta oferta estigui descarbonitzada. I això, que és un repte que en el camp ferroviari hem avançat a través de la seva plena electrificació i a través del fet que la majoria de companyies ja contracten un subministrament elèctric amb garantia de procedir d'energies renovables, en el camp del transport per carretera, dels autobusos urbans, metropolitans, interurbans, el repte, el desafiament encara està obert, perquè encara no disposem de tecnologies prou satisfactòries per resoldre les necessitats variades que tenim i tampoc no tenim, avui per avui, prou clars les fonts de subministrament d'energies renovables que ens garanteixin aquesta plena descarbonització. En aquest sentit, hi ha un debat intens en el marc de l'ATM, amb els operadors, amb les autoritats energètiques, amb el sector tecnològic que desenvolupa vehicles, per intentar fer passos que després no hàgim de desfer i que vagin en l'orientació d'anar avançant en aquesta descarbonització dels nostres vehicles amb uns terminis molt més curts que l'horitzó de l'any 2050 que s'ha marcat
com a referent general. Amb el tema de la descongestió, els grans reptes són els que estan lligats a la conversió del nostre concepte de transport públic en un concepte més ampli de mobilitat com a servei, i en aquest sentit doncs, ja existeixen passos que s'estan fent i que es aniran coneixent paulatinament per poder disposar d'una realitat, no només d'una teoria, no només d'una ambició, sinó una realitat operativa que funcioni d'aquesta cadena de mobilitat en què el transport públic sigui l'eix vertebrador. Però per l'altra tenim un repte de naturalesa social, que és la resolució de les hores punta. El país no té els recursos econòmics, ni té en molts llocs l'espai físic necessari per disposar d'una oferta de transport, sigui públic, sigui per carretera, pel vehicle privat, que pugui donar una mobilitat fluida a les hores punta. És evident que cal fer esforços, i estan fent, d'incrementar trajectes, d'incrementar freqüències, d'augmentar vehicles per fer tot això, però mai tindrem ni l'economia ni la capacitat física per resoldre satisfactòriament aquesta demanda concentrada en molt poc temps al llarg del dia. I l'única solució en què això es pot abordar és a través d'una reforma real dels nostres horaris de treball, dels nostres horaris de desplaçament, a través d'un consens social que va molt més enllà de les autoritats de mobilitat per trobar de quina manera som capaços d'aprofitar al llarg del dia els recursos de desplaçament que tenim i, per tant, poder fer aquesta fluïdesa. En el camp de la digitalització tenim doncs, no només un repte futur, sinó un repte ja en desenvolupament, que és la digitalització de tot el sistema de bitlletatge amb la T-Mobilitat, que aquesta última setmana doncs, ha arribat al transport urbà de Sitges, del qual cosa doncs, ens n'alegrem. No s'ha fet coincidint, sinó que ha coincidit perquè és quan tocava, però ens alegrem que hagi sigut doncs, ara per poder-nos facilitar. Però més enllà del bitlletatge, la digitalització va en la gestió de la informació. Generem dades massives que hem de saber explotar per l'interès de l'usuari, per l'interès del gestor i per l'interès de l'explotador, però al mateix temps hem de ser capaços també de posar la digitalització al servei de l'operació, al servei del manteniment, al servei de la seguretat. I en aquest sentit, doncs, l'ATM, conjuntament amb la Generalitat, en aquest cas, i els operadors, doncs, també hi estem treballant. I per aconseguir tot això necessitem més coneixement, congressos com el que estem fent avui hi contribueixen, necessitem reforçar l'esperit de cooperació entre les administracions que a Catalunya ha estat un exemple en els últims 25 anys. Aquest any l'ATM celebra el seu 25è aniversari i és justament l'espai on aquesta cooperació es pot produir. Una cooperació també entre els operadors i, per tant, una acció coordinada, conjunta, en què l'oferta de transport públic sigui percebuda per la ciutadania com una oferta integrada que està al servei de tothom i que pot utilitzar indistintament sense preocupar-se de qui presta el servei i en quines condicions. Però finalment, i acabo, també necessitem cobertura. Necessitem cobertura jurídica. Hi ha molts desafiaments que tenim que amb el marc jurídic existent doncs tenen dificultats per poder-se desenvolupar i aquí s'han de produir canvis també en aquest sentit i necessitem sobretot molta cobertura econòmica. Tot això no és barat, tot això és molt car. Són cares les inversions i són cares les explotacions per poder fer aquesta oferta de qualitat que tots reclamem. No es pot anar reivindicant més i millor transport públic si la societat no assumeix que això significa que el pes del transport públic en els pressupostos de les diferents administracions que intervenen ha de créixer, perquè altrament ens faríem trampes al solitari.
No podem resoldre amb els recursos actuals els reptes que tenim presents i els reptes que ens venen a sobre, ni amb els recursos actuals el transport públic pot jugar el paper central que ha de jugar en la lluita contra el canvi climàtic, en la lluita contra la contaminació urbana i en la lluita per la recuperació dels espais públics de les ciutats per la ciutadania. I aquest també és un desafiament absolutament prioritari. De totes aquestes coses se'n parla en aquest congrés i, per tant, és per mi molt interessant poder assistir-hi i poder escoltar les visions, les aportacions i les comparatives de les iniciatives que es puguin produir aquí, entre diferents àmbits del territori i a nivell internacional. I, per tant, felicito a l'AMTO novament per la iniciativa i pel disseny que ha fet d'aquest congrés. I ja em permetrà la presidenta i el director general de l'AMTO que aprofiti les meves últimes paraules per fer un agraïment especial a una persona que he vist que ha arribat fa al començament, que és la Mercè Rius, directora general de Transports i Mobilitat, perquè durant el temps en què hem pogut col·laborar ha estat un puntal en la comprensió, en el suport i en l'empenta que ha donat a l'ATM per realitzar les seves activitats. Aquesta és l'oportunitat que tinc de fer-li aquest agraïment públic i, per tant, ja em disculparan, però em semblava que no havia de desaprofitar-ho. Res més, gràcies novament a l'AMTO per la invitació i un desig a tots vostès que aprofiten al màxim les enormes possibilitats i l'atractiu de les ponències i les taules rodones que ofereix aquest congrés. Moltes gràcies.